La vida al centre és una campanya impulsada per les entitats de la coordinadora d'ONGs i altres moviments solidaris de Lleida per exigir un canvi de rumb en les polítiques públiques que prioritzi el combat contra les desigualtats d'arreu del món. Es tracta d'un decàleg amb propostes per a la justícia social i ambiental, amb temes transversals com l'antiracisme, el feminisme o la solidaritat. A través de 10 propostes, la campanya La vida al centre, de la coordinadora d'ONGs de Lleida, planteja un seguit de prioritats i reptes pendents adreçats a totes les administracions per abordar les crisis sanitària, econòmica i social. La iniciativa, que s'ha gestat mitjançant un procés participatiu per part de les entitats associades, vol calar i deixar marcar a la societat. La crisi, la primera d'aquestes crisis, la crisi del Covid-19, ens ha demostrat que... Bueno, que el tema de la solidaritat en la societat resulta quelcom d'efímer i que cal prioritzar la justícia social i ambiental. No ens volem quedar amb l'atenció de l'emergència, que és molt important, sinó que volem anar més enllà per sortir de la forma més segura, ràpida i resilient i transformadora de les diferents crisis que he esmentat. Un element clau d'aquesta campanya és l'antiracisme, que any rere any, diuen, es veu reflectit a la campanya de la fruita. Des de fa dècades, al nostre territori, les persones temporeres viuen una vulneració de drets en totes les seves vessants. Veiem com diàriament la seva vulneració al dret a un habitatge digne, al dret a la salut, al dret a una economia justa a través d'unes condicions laborals justes i dignes. I malauradament, aquests drets es veuen majoritàriament afectats perquè venen des d'una vessant racista, estructural, al nostre sistema. D'altra banda, des de la coordinadora també demanen un augment en els pressupostos adreçats als assoliments dels drets humans i un compromís més ferm per part de les administracions públiques.